que veig el món que no té cap sentit i em fa pensar, no sé què hi faig aquí. Que veig el món que no el puc entendre mai. Ja pots lluitar amb constància que un dia et fot un cop amb tanta força que et deixa sol. Com esteu? Bueno, merci per escoltar-me. Això era Que boig el món, de l'Alex Ambusto, i m'ha semblat una bona cançó per aquests moments. Moments on necessitem força, energia, ànims i esperança. D'aquí res, tot això haurà passat i estarem al casal de Tiana fent una birra i celebrant que ho hem superat. Vale? Un petó molt fort a tots i molta força.